amb propostes de quilòmetre zero, amb aquelles converses amb marcat accent local que ens agrada tant de tenir. Qui ens presenta el següent tema és la nostra companya de Ràdio Montblanc, la Gemma Bufies. Gemma, bona tarda. Avui quelcom fresquet. Sí, bona tarda. Avui anem fins a les portes del Parc Natural del Montsant perquè al refugi de la Porta del Congost s'hi emplacen els dijous culturals a la fresca d'Ulldemolins. Ens acompanya la Paula Llaurador, sòcia de la cooperativa La Somareta, que és qui organitza el cicle. Benvinguda a Carrer Major. Hola, moltes gràcies, Gemma. Gràcies. És la segona edició d'aquest cicle, això encara és molt recent, però enguany ja hi ha novetats. Explica'ns què passa en aquests dijous culturals a la fresca. Doncs els dijous culturals a la fresca van néixer amb l'objectiu de dinamitzar aquest espai, que és un espai, és un entorn natural a les portes, com deies, del Parc Natural de Montsant. I com que nosaltres estem aquí des de fa just 3 anys, vam pensar que seria interessant poder oferir durant l'estiu, en un moment que no fos ni caps de setmana ni durant el dia, perquè fa molta calor i als caps de setmana ve molta gent, una alternativa d'oci. Llavors vam començar a contactar amb artistes musicals i l'edició de l'any passat, la primera, va ser bàsicament musical, amb un espectacle de circ. I sorprenentment va anar molt bé, va batre totes les expectatives i enguany les novetats que, com comentaves, tenim es basen en incloure tastos de productes locals que també es poden gaudir aquí al nostre refugi. Tots seran de sobirania etílica, reivindicarem la sobirania etílica perquè tindrem la gent de la cooperativa agrícola d'Ulldemolins amb els seus vins, tindrem la cooperativa Tres Cadires d'Arbeca amb els seus licors artesans i el David de Rústica Bufón que ens presentarà les seves artesanes. Has parlat de sobirania perquè vosaltres, els que lidereu això, dèiem, és la cooperativa La Somareta. Llavors jo he parlat del refugi aquest de la Porta del Congost, però també heu reactivat tota la vida a l'ermita de Sant Antoni de Pàdua i de Santa Bàrbara d'Ulldemolins. Exacte, sí, de fet, nosaltres, com deia, fa 3 anys que estem aquí i vam entrar a través d'un concurs públic de l'Ajuntament per tal de gestionar el refugi i dinamitzar l'àrea de lleure de l'ermita de Sant Antoni d'Ulldemolins. Llavors, què estem fent des d'això? Bàsicament, gestionar el refugi, recuperar el bar i l'activitat, com si diguéssim, més de servei que ofereix, que podem oferir en aquest espai, a part de la part de manteniment, de reactivació de l'hort, on treballem amb varietats agrícoles tradicionals i plantes silvestres comestibles. I també durant la resta de l'any organitzem diverses activitats i col·laboracions per tal de donar vida, dinamitzar aquest territori, aquest enclavament. Pels que encara no tenim la sort de conèixer aquest emplaçament, tu abans em deies que és la porta d'entrada a moltes excursions i que és com molt habitual que la gent vingui a passar-hi el dia. Sí, exacte. De fet, estem just al costat d'un aparcament, d'un dels accessos més importants i més concorreguts del parc. Sí que és cert que potser és més coneguda la banda sud, la banda dels Cingles, la Morera, Cornudella, la Cartoixa, i nosaltres estem a la vessant nord-est, que queda com més amagada, és d'on expressament, però és des d'on surten algunes de les rutes més boniques del parc. De fet, una de les més visitades, una de les més comunes és el sender que va fins a Sant Bartomeu i que passa pel Congost de Fregarau. Ens has comentat aquesta programació nova dels tastos d'iniciatives locals, de cooperatives també. Això passarà a l'agost i és fàcil de recordar perquè tots aquests dijous a la fresca són tots els dijous de juliol i d'agost. Però avui teniu el segon concert, la segona proposta musical. Explica'ns què és en el que queda de mes, què passarà aquí a Ulldemolins. Doncs durant aquest juliol, vam començar la setmana passada amb Cor d'Arrels, que era un cor que s'iniciava, que era el seu primer bolo oficial, i van espectacularment bé, tot i que ens va ploure just abans i això creiem que va ser algun factor perquè la gent no vingués gaire gent, però ho van fer espectacular i van deixar el llistó bastant alt.
però jo crec que les properes formacions que portem els seguiran mantenint molt amunt. De fet, avui comptem amb 5 quarteres, que és un trio que fa música folk tradicional catalana, cançó popular, amb qui creiem que cantarem i ballarem bastant guai. A més, avui no plou, fa un dia meravellós i res, i de fet estic esperant que arribin per començar a fer les proves de so. Llavors, la setmana que ve comptarem amb l'Olga Miracle, que és soprano, i el seu company, amb qui dins de l'Ermita ens estan preparant un concert de música renaixentista, molt especial, però amb moltes ganes de tirar-lo endavant. I el 27 de juliol comptarem amb el duo Aridami Acústics, que ens presenten versions en diferents llengües, veu i guitarra, també amb unes expectatives bastant altes. I després ja a l'agost seguireu, no? Jo et preguntava, però els tastos combinen, és a dir, quan hi ha concert també hi ha sopar o quan hi ha tastos no hi ha concert? Perquè em sembla que hi ha una mica de tot. Sí, de fet, el que és central en cadascun dels dijous és una activitat cultural. Hi ha dijous en què hi ha concert i hi ha dijous en què hi ha tastos. Llavors, més enllà d'això, des de la Somereta oferim sopars populars, siguin en dijous de concert o en dijous de tast. Llavors, també ens interessa o creiem que és xulo poder aprofitar aquestes estones al capvespre, quan el sol ja s'ha post, després del concert o del tast, perquè són moments per poder parlar de lo que ha passat, moments de comunitat que és molt interessant que hi siguin i poder aprofitar sobretot aquest lloc amb la il·luminació exterior que ens ofereix. Que atractives, que són aquestes propostes. Ostres, ahir parlàvem de la nit 5.1 de Barberà de la Conca i avui ens n'arriba una que també, vaja, ens està cridant molt l'atenció, almenys a un servidor, i a més, com que, Gemma, m'has deixat aquí el guió tot la mar de ben detallat, i escolta, jo això no ho reciclo, aquest guió me l'emporto cap a casa de cara a aquest estiu, ara que farem les vacances. Per cert, jo ahir preguntava, i de fet, repeteixo la mateixa pregunta, en una proposta d'aquest tipus, com es controla, com es vigila que tot tingui el mateix pes? La part gastronòmica, la part musical, la part de patrimoni o d'entorn? Com vetlleu per això? És complicat, no és tan fàcil. Bàsicament, el que fem és... Em preguntes a nivell de cooperativa, a nivell de funcionament general? Nosaltres ara som 3 i llavors ens distribuïm les tasques, les responsabilitats entre nosaltres 3. Llavors, sí que, clar, no podem deixar de banda la part gastronòmica i la part de refugi perquè són les que generen aquesta activitat econòmica, no? Però, per altra banda, ens interessa fomentar la part de dinamització, activitats i tot el que pot aportar el fer coses aquí, més enllà de la qualitat dels productes que estem oferint, per tal de, com a inversió de futur també, per donar a conèixer aquest espai, per entendre que s'hi poden fer moltes coses, que es pot aprofitar tot el potencial que té i es pot exprimir al màxim a través d'aquestes activitats diverses que oferim. I en el cas dels dijous culturals a la fresca, perquè tot tingui interès, perquè tot sigui atractiu, perquè cridi l'atenció, vaja, o hi ha alguna cosa que pesa més que d'altres? Ahir, per exemple, ens deien el cartell musical té molta importància. En el vostre cas, també, però és possible d'equilibrar la balança perquè la importància sigui pel cartell musical, pel cartell gastronòmic i també per l'espai i la natura? Com deia, fa molt poquet que estem aquí, estem en plena experimentació. Ja veurem a veure què passa. Per nosaltres és tan important una cosa com l'altra. Llavors, el que sí que hem intentat és buscar una mica la diversitat. És a dir, de tots els grups musicals que portem, no n'hi ha 2 que repeteixin d'estil. Jo crec que això dona certa qualitat i cert atractiu al cartell musical. I, per altra banda, el tema dels tastos, el ser també productes locals, creiem que és una cosa que ara està bastant en auge i, com deia, ho provarem, perquè no tenim ni idea de com anirà, però tenim moltes ganes de poder donar a conèixer aquests productes que podeu trobar, com dèiem,
aquí al refugi i no només explicats per naltros, que no té tanta gràcia, no?, com si t'ho explica directament la persona, les persones que els han produït. Les actuacions són obertes a tots els públics, sense entrada, no cal inscripció prèvia, hi ha taquilla inversa, això sí, els tastos són de pagament i cal inscripció prèvia perquè les places són limitades. Compartirem a les xarxes socials la via per canalitzar tota aquesta informació. Paula Llaurador, moltíssimes gràcies. Com abans tinguem ja les reserves, millor. Moltes gràcies. Paula Llaurador, moltíssimes gràcies. Gràcies també a la Gemma Bufí.